Bueno, pues ahora anem a parlar, com els he anunciat fa un moment, del Centre Excursionista d'Alcoi, que té nou president, Javier Villar, el tenim ja ahí. Què tal, Javier? Bueno, enhorabona per este nou càrrec. Moltes gràcies, molt bé. Conta'm, a veure, perquè a veure, tu sempre estàs molt vinculat en el món de l'esport, treballes, eres docent, bueno, fas moltíssimes coses, però jo desconeixia esta faceta teua també de voler ser president del Centre Excursionista. Cuéntame un poquitín, a veure com ha sigut tot això. Doncs ha vingut sense voler, no? Pràcticament ens van trobar, jo porto en el Centre Excursionista un parell d'anys, o sigui, pràcticament res, però sí que coneixia la seva trajectòria, també conec a molta gent que està ahí des de fa molt de temps, i sobretot vaig començar per l'orientació, perquè és, diguem, el club que porta així el treball de competicions, no? I com en l'escola nosaltres tenim en Endurance School modalitats, a banda del triatló, tenim escalada, orientació, hem fet també coses de muntanya, com senderisme i demés, doncs creiem que era interessant tindre un vincle amb el Centre Excursionista i per això vaig començar ahir. El ser ara president o estar en la junta directiva, més enllà de ser president o vicepresident, és perquè me ho han demanat. La gent que està en el Centre Excursionista des de fa més temps, sobretot de la secció d'orientació, es van veure en la situació, la institució, el club, de no tindre candidats, i al no tindre candidats podia desaparèixer, és a dir, si ningú es presentava o ningú agafava aquesta direcció, doncs no es pot formalitzar tot el que porta de, diguem, de terme legal, no? Com a institució en si. Aleshores, teníem que donar un pas, algú tenia que donar un pas, i el grup d'orientació de la secció d'ahir del CEA, doncs van parlar, van comentar, entre tots, en consens, van decidir que seria jo el president, però que podria haver sigut qualsevol d'ells, inclús altres persones, amb més trajectòria que jo. Els motius, doncs, al final la confiança, el tindre també aquesta experiència de gestionar un altre club, com és el de 226 Endurance School, i també la formació que ja porta, no? Del món de l'esport, de la docència, de l'activitat física. I doncs amb aquestes condicions o condicionants, doncs ja és el que va ocurrir, de fer la proposta, i ningú més es va presentar i ja, evidentment, doncs van sortir. És important, no? Que gent amb ganes de fer coses, gent jove que tinga ganes de treballar, pues estiga ahí, sempre pues apoyant i treballant per entitats com aquesta, que està a punt de complir 75 anys, no? Sí, correcte. La veritat és que el Centre Excursionista d'Alcoi, tinc entès, val? Que és la institució més antiga de muntanya, el club més antic de muntanya de la Comunitat Valenciana. I d'ací no res farà 75 anys i, per tant, també és de les més antigues de les entitats, independentment de muntanya o altres esports, del municipi d'Alcoi. I això vol dir que porta una trajectòria molt gran, que han passat moltes persones per ahir, que moltes, diguem, activistes de la muntanya i també gent que volia donar a conèixer no només l'esport, sinó tot el que està en el seu entorn, de la seva essència, d'aquest tipus d'activitats. I ara m'ha tocat a mi, però de segur que sense tots els que estaven abans no m'hauria plegat aquesta oportunitat. I sí, jove, amb il·lusió, però sense la gent veterana o amb més experiència que està ahí des de fa temps, doncs serà difícil fer-ho bé i progressar, per a saber des de quin punt de partida venim o volem
canviar o millorar o senzillament mantindre, perquè també és una possibilitat. Tot sumen, tot sumen. Jo crec que en aquesta vida, sí, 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 tot sumen, ningú té que restar. Parla'm un poquetet de quants membres n'hi ha en el centre, què és el que feu, si n'hi ha diferents apartats, diferents seccions. Conta'm un poquet la història del centre, del funcionament. Sí, el centre excursionista Alcoi, doncs en tots este temps ha tingut, crec que ha arribat als 600 membres, als 600 socis, i clar, són molts socis, i ara estarem en 400 i pico, 400, sobre 450 socis estarem. I bé, evidentment l'any de pandèmia no ha ajudat en res, majoritàriament ens hem vist molt afectats en poder gaudir d'aquest tipus d'activitat, però més enllà d'això s'ha mantingut un poquet el nombre de socis i hi ha moltes seccions. Cada secció doncs, té un responsable i aquest responsable porta un grup. És com dir d'algú que coordina aquestes activitats. La junta directiva intenta coordinar totes aquestes seccions. I ara mateix hi ha 7, que està, doncs, de memòria diria que està escalada, està orientació, està espeleologia, està BTT, tenim també, hi havia abans una de submarinisme o relacionada amb el medi aquàtic, i està també la de cultura, hi ha una secció de cultura, està també la de senderisme i muntanyisme, i nosaltres volem afegir la de joventut també, i nosaltres volíem afegir, doncs, per exemple, una de trail, perquè pensem que avui en dia el trail està molt present en la nostra actualitat i té que tindre presència en el CEA, perquè també hi ha un grup de gent jove, amb ganes, que vol participar i vol tindre doncs, aquest protagonisme i què millor que fer-ho des d'un club de muntanya. I després, altres que tenim pensades per derivació de la muntanya, també és la marxa nòrdica, que està guanyant cada volta més adeptes, i alpinisme, diria com a tal, que es practica, que molta gent de dins del CEA el practica, però no és una secció específica. I tal volta podria tindre aquest apartat de poder fer activitats específiques d'aquest tipus d'esport, no? Perquè senderisme o muntanya o alpinisme, tot està entorn a la muntanya, però després la pràctica és molt concreta. El material que es fa servir, o l'experiència que requereix, o el tipus d'objectiu. Aleshores, sí, és coordinar, estar en la junta, és coordinar un gran grup, una gran massa de gent, i per supost tindre en compte moltes opinions i tindre en compte el que hi ha per a poder, doncs, com deia, millorar, canviar o mantindre. Per el que veig, per el que estic sentint, teniu moltes seccions, abarqueu molts camps, no? I moltes modalitats. Sí, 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 sí. I és que és normal, perquè anem progressant, sobretot el món de l'esport. En aquest segle XXI ha tingut un boom més gran que en el XX, diria. En època de pandèmia encara més, se'n dona compte de l'important que és l'esport en la nostra vida, de la gent, a més, vol tindre contacte amb la natura i clar, la muntanya, un club de muntanya és el seu medi per les seues condicions. I la nostra intenció és, si no, donar més possibilitats o alternatives, ampliar aquest ventall de possibilitats i a més, fer totes aquestes activitats per a la gent jove, per a la joventut. Algo que trobàvem un poquet a faltar és aquesta secció de joventut que ara mateix cal un poquet dinamitzar, promoure,
I aquesta experiència que sí que tenim alguns del CEA, que tenim aquest contacte, com és el meu cas, amb altres clubs, volem fer cantera, volem fer activitats per a ells i que siga un punt de partida de la nostra candidatura, de la nostra junta. L'unir la gent que comença amb la gent que porta molt, molt de temps. Perquè la majoria de les persones dels socis del CEA, la mitjana d'edat és alta, molt alta. No és que siguin gent que acaba de sortir de la universitat o de l'institut, no. Que no s'enfaden, perquè avui estàs diguent-los ahí, edat molt alta, i avui si algú no se mos enfada, No, per a res, o sigui que això és bo, però és evident que els socis es tenen que dir que compensar i que s'ha de comptar amb la gent més jove per a fer coses per a ells o amb ells. Més que siguin els socis, els pares o els avis, però que també estiguin l'altra part present en el centre. I això, d'una manera, d'algun tipus, volem promoure tota aquesta part, aquest bagatge. Hi ha que unir, com tu dius, l'experiència dels anys, dels temps, dels anys. I la joventut, n'hi ha que tindre una unió ahí, perquè la força de la joventut i l'experiència de la gent gran pues arriba sempre a llocs molt interessants. Suposo que estareu ja començant a pensar coses per a aquest 75 aniversari. Estareu ahí ja començant a estudiar i pensar que coses se poden o no se poden fer. Sí, esperem que siga aquest any un any normal per a començar i, per tant, poder gaudir com cal d'activitats que ja estan un poquet en la ment, no? De molts dels companys i de les companyes. Però sí que és veritat que algo que hem trobat a faltar és el poder reconèixer i tindre en compte a gent que porta molt de temps i que ha fet molt per aquest club i que ens agradaria, sobretot, commemorar, fer una espècie de trofeu o no trofeu o certificat o algun homenatge per a ells, per a aquestes persones que han fet possible que estem avui així, el CEA que estigui així. De fet, este divendres van tindre la mala notícia de que va faltar José Luis Sanz, que va ser una de les primeres persones fundadores també del club, i que va tindre molta presència en orientació, no només a nivell local o municipal del comtat, sinó a nivell de Comunitat Valenciana. I no volem que aquestes persones se'n vagin sense aquest reconeixement i aquest agraïment per la nostra part. Doncs el 75 aniversari, siga amb ells abans o després, però sí que volem que aquestes persones estiguin presents, no? En la nostra memòria o a ell mateixa. És una de les coses que tenim clars, que volem fer. Reconeixement i homenatge a tots els que han fet aplegar el 75 aniversari. Javier Villar, moltes gràcies per parlar amb nosaltres, per contar-nos un poc més del Centre Solucionista d'Alcoi, de la vostra feina i, bueno, dels teus objectius, que sempre són, per això, positius, sumar i fer coses noves per a que el centre no desapareixi i sume cada volta més gent. Sí, gràcies a vosaltres, d'això es tracta. Un plaer, ens vegem pronte. Igualment, moltes gràcies. Bueno, pues ara se n'anem perquè este matí la nostra companya, Andrea Gui, ja ha estat en la protectora d'animals d'Ibi i, bueno, s'ha preparat un reportatge, així que es dissenya ella. Thank you.